Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, temps per l'entrevista, temps per l'anàlisi de l'actualitat, el Bon Dia Tarragona, avui amb la consellera d'Habitatge i Medi Ambient de l'Ajuntament de Tarragona, Eva Miguel. Eva Miguel, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Avui tenim moltes qüestions per comentar. D'entrada, una de plena actualitat relacionada amb l'habitatge, que és, li pregunto per una valoració d'aquesta sentència, d'aquesta decisió del Tribunal Constitucional de tombar bona part, o una part, de la llei catalana de l'habitatge, sobretot el que fa referència a la regulació i limitació dels preus del lloguer. Vostès que estaven a favor d'aquesta llei, com valoren aquesta decisió del Constitucional? Bueno, evidentment, un cop més l'Estat espanyol nos demostra que quan Catalunya vol avançar per l'esquerra en polítiques socials i que són en benefici de la majoria de la població, se tomben als tribunals. No podem fer més que estar disgustades per aquesta sentència. És una mostra més que a Catalunya hem d'intentar teixir de la manera que sigui possible i enfortir totes les maneres de poder garantir el dret a la vida i el dret a un habitatge digne per a la gent, i que no podem esperar que des de l'Estat espanyol se nos vingui a solucionar la papereta. La llei catalana, hem de dir que tampoc era la panacea, però sí que era molt millor en quant a drets socials si la comparem a la que s'està tramitant al Congreso de los Diputados, perquè justament quan la llei de la vivienda, no, espanyola, es començava a caminar al Congreso de los Diputados, és el mateix dia que surt la sentència del Tribunal Constitucional, i les casualitats en política com que no són tals, sinó que tot té un motiu, no? I nosaltres creiem que les primers que són inconstitucionals, tot i que s'omplen la boca de parlar de la Constitució, és el mateix règim del 78, perquè el dret a l'habitatge no està garantit a l'Estat espanyol, i creiem que estem arribant tard per a donar resposta a l'emergència habitacional que tenim a la nostra ciutat i arreu. I a Tarragona quins efectes pot tenir? Perquè recordem que aquest recurs, no, o aquesta decisió del Tribunal Constitucional afecta el preu dels lloguers, una limitació als preus del lloguer en el que s'anomena zones tensionades. I Tarragona, si no m'equivoco, és una de les, no, de les que la llei catalana preveia com a zones tensionades. Això quins efectes creu que pot tenir en el nostre dia a dia com a ciutat? Nosaltres a nivell jurídic tenim una tècnica al Servei Municipal de l'Habitatge que a més és referent en matèries jurídiques d'habitatge. Si anem més lluny, va participar de la redacció de la llei catalana de l'habitatge, i també ha estat assessorant a nivell de Congreso de los Diputados. Llavors, la diagnosi i tot plegat la tindrem super ben acurada i de primera mà. Per lo que nos diuen, ara mateix la sentència parla a futur, és a dir, tot allò que s'hi hagi signat a nivell de contractes de lloguer a partir d'ara, no? Exacte, no estaria afectat, no es podria modificar, i clar, creiem que hem d'acabar de perfilar i veure jurídicament l'encaix de tot plegat i si hi haurà algun possible recurs o si hi haurà alguna possible rectificació al voltant de lo que se nos està indicant, i també valorar com acaba quedant la llei espanyola, que evidentment també va por damunt de qualsevol norma, no, que surta d'aquí. Llavors estem una mica en un moment de que hem de seure i valorar tot plegat. S'estava fent una feina al voltant d'informar de la llei catalana a través del Servei Municipal de l'Habitatge, amb xerrades, també s'estava començant a contactar amb totes les immobiliàries que tenien els seus anuncis, potser pisos que no estaven complint amb la norma catalana. Haurem de mirar exactament com redirigim aquesta feina i com directament ens afecta en el dia a dia de la gestió del Servei Municipal de l'Habitatge i com podem assessorar, informar i que al final tothom tingui clar què està passant, perquè són temes molt feixucs i al final l'usuari i també el propietari se poden veure amb moltes dubtes, no? I com a entitat local sobretot volem que tothom tingui clar els seus drets i els seus deures. Veurem com afecta doncs aquesta decisió del Tribunal Constitucional. Mentrestant, aquí a Tarragona, el plenari no fa gaire setmanes aprovava el Pla Local de l'Habitatge. Amb quines prioritats, amb quins objectius, és a dir, què és aquest pla? De què ha de servir el Pla Local de l'Habitatge? Bé, el Pla Local de l'Habitatge, primer dir que es va elaborar a través d'un procés participatiu molt ampli, on tots els agents implicats en matèria d'habitatge van ser cridats. Se va portar des de la Càtedra d'Habitatge de la URB i creiem que és un document que té un consens precisament ampli per això, perquè va acompanyat d'un procés participatiu molt ampli. Aquest document es diu Pla d'Habitatge de Tarragona 2021-2026, l'hem aprovat ara, anem
pues, amb una mica de retard. Una mica de retard, però sí que és veritat que des del Servei Municipal de l'Habitatge s'havia començat a donar passes per a donar compliment a los eixos que se nos marquen com a prioritaris i que podien començar a tirar endavant, perquè ha de ser un full de ruta. Al final, un pla local, de la matèria que sigui, és el full de ruta d'en quin sentit han d'anar les polítiques a desenvolupar d'aquella àrea. A l'Ajuntament hi ha molts plans, pues, està el de l'habitatge, en el seu dia estava el PEMUS, que és el Pla de Mobilitat Urbana i Sostenible, que ara s'està licitant per a poder-se redactar el nou, perquè va caducar. I una cosa que sí tenim clar en aquest govern és que els plans se les ha de donar compliment i no han de ser un paper mullat que quede tancat en un calaix i que no s'implementin les línies que no marquen, perquè al final si has fet la feina i has fet la diagnosi i estableixes les estratègies i objectius, ha de ser per el bé de la ciutat i perquè així lo ha determinat un estudi en profunditat. El mandat anterior, el PSC, no es va acostumar molt a tindre plans caducats sense executar. I aquí nosaltres creiem que hem d'aprofitar aquests documents, que hi ha un bagatge i un darrere important que nos marca objectius. I en el cas del Pla Local de l'Habitatge, tindrem un ens fiscalitzador que nos determini si anem per el bon camí o no i que no s'acabi... Pues, que és el Consell de l'Habitatge? Exacte, és el Consell Municipal de l'Habitatge. És a dir, que ja anava a preguntar precisament per aquest organisme, aquest nou Consell de l'Habitatge, que si no m'equivoco es reunirà ja aviat per primera vegada, o es constituirà, sí, ha de servir de, com a element fiscalitzador de que es vagi complint el pla. Exacte, serà l'ens fiscalitzador de totes les polítiques d'habitatge que puguem desenvolupar des de l'àrea. El Pla Local d'Habitatge és el full de ruta, per tant, aquest Consell ha d'acabar... I qui participarà? Marcant. Qui formarà part del Consell? Bueno, aquí estan cridats tots els agents que tenen a veure en matèria d'habitatge. Pues, evidentment, la càtedra de la URB, però també la PA, el Sindicat de l'Habitatge de Tarragona, també la Càmera de Propietaris, vull dir, tots els agents que intervenen i que tenen competència d'alguna manera o que el seu dia a dia desenvolupament com a organització o entitat està relacionat amb l'habitatge. També hi haurà, i també hi haurà representants de els diferents grups polítics que estan representats al plenari de l'Ajuntament. I ja tenen data de constitució del Consell? La idea, bueno, no hem enviat la convocatòria, però estem treballant per a que pugui cridar-se a tots els membres del Consell el dia 30 d'aquest mes. Aleshores, ja ha dit que el pla és un full de ruta. I jo li pregunto, i en la pràctica, els ciutadans o les ciutadanes, quines expectatives poden tenir de coses que es puguin fer a Tarragona en matèria d'habitatge en els propers 2, 3, 4 anys? Clar, també hem de tindre en compte que estem en un moment excepcional a Tarragona, perquè, com sabem tot, tothom hem d'elaborar un POM nou. El POM, clar. I el POM... El no tenir POM o tenir el POM antic en actiu, no? Suposo que afecta. Clar, estem amb les normes urbanístiques i... tot el que toca POM, el que toca urbanisme toca habitatge, és una part molt important i el fet de tindre el Pla Local d'Habitatge també ens està marcant unes línies que sense tenir POM són importants per a poder seguir fins que tinguéssim tot incorporat, no?, al POM nou, i també el Consell Municipal de l'Habitatge tindrà un paper molt important, o sigui, serà un ens que serà sobirà a l'hora de poder marcar qüestions fonamentals en matèria d'habitatge. Creiem que estem en un moment crític, no?, i que com a administració local hem començat a donar resposta en matèria d'emergència social i en matèria d'habitatge que no s'havia fet abans. Nosaltres estem començant a adquirir un parc públic d'habitatge que no teníem i estem exercint el dret de tanteig tot el que podem. Fins ara hem comprat fins a 16 pisos, tenim uns 4, em sembla que són més a punt d'escripturar i contemplem poder arribar a comprar fins a 28 amb la partida d'un 1,5 milió d'euros que, recordem, vam poder posar en marxa l'any passat a través del romanent, no?, de l'exercici de 2019. O sigui, de 2020. I la línia, pensem que és bàsica per a poder mobilitzar pisos, s'ha de poder fer una diagnosi i saber on estan aquests pisos buits, s'han de, una vegada tindre aquesta diagnosi, establir quines són les polítiques que poden mobilitzar aquests pisos buits. Hem començat a treballar en aquesta línia també a través de les ajuts a la rehabilitació, que precisament busquen que aquests petits propietaris que no disposen de recursos per a posar una mica en marxa els pisos per a que surten al mercat i que tinguin una rentada de cara perquè poden ser que estiguin molt envellits, doncs disposar d'aquests ajuts fins a 18.000 euros a canvi de després
cedir el pis a la borsa de mediació. Pues hem fet ja 30 visites de particulars interessats i recordem que just va sortir la convocatòria una mica abans de Nadal i que és un procés lent. Estem parlant d'aquests ajuts a la rehabilitació pel lloguer social. Sí, clar, vull dir... Estem... 30 visites, què vol dir? Pues, 30 persones interessades. 30 persones que ens han demanat al Servei Municipal de l'Habitatge que un tècnic nostre vagi a fer una avaluació per a aconsellar al propietari com hauria de plantejar tota la paperassa de l'ajut, o sigui, quines parts pues, poden incloure i acabar de tancar el pressupost. I, vull dir, és una visita com prèvia, no? I que ajuda d'alguna manera i acompanya, no? Aquestes persones interessades en sol·licitar l'ajut a saber una mica millor com encaixar la seva sol·licitud. I hem tingut 30 visites en aquest sentit, en aquest temps, i estem bastant satisfetes. Recordem i animem a tothom que tingui un pis que no sàpiga què fer amb ell, que necessite un rentat de cara, pues que té aquests ajuts que subvencionen el 100% de l'obra. El 100%? Sí, el 100% de l'obra fins a un màxim de 18.000 euros. I que després la condició és que se dispose a la força de mediació aquest pis, que és per a poder fer uns lloguers assequibles dintre de la gent que està apuntada, no?, a la força de, de mediació. I ja que ha parlat, senyora Miguel, tant de pisos buits, que és una de les problemàtiques, no?, la necessitat o la voluntat d'omplir de vida aquests pisos buits, tenen un cens, tenen unes dades més o menys aproximades o exactes de quants pisos buits podem arribar a tenir a Tarragona? Bé, l'elaboració del cens de pisos buits és un dels objectius que teníem a l'agafar l'àrea d'habitatge. És molt complicat, és molt difícil. Sembla mentir que a dia d'avui les bases de dades no estiguin enxarxades i que no tinguem un sistema expert a nivell estadístic per a poder arribar a tindre aquesta xifra de manera senzilla, però la realitat és que no és així. L'administració va molt enrederida a l'hora de poder tindre aquests programes informàtics que ens facilitarien molt la vida a la gent que treballa. Però l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, cada 10 anys elabora un cens de pisos buits i aquest any toca que ens donen les dades de Tarragona i probablement a finals d'aquest any disposarem d'aquestes dades. Estem intentant parlar amb l'INE per a veure si podríem disposar d'aquesta informació en detall per a poder-la cruar amb tota la feinada que estan fent els tècnics de l'Ajuntament per a poder tindre aquesta estadística també de quines són els pisos que estan buits a la nostra ciutat. Però el més important és que un cens és una foto estàtica d'un moment concret i el parc immobiliari fluctua moltíssim i canvia moltíssim i necessitaríem poder anar actualitzant aquesta xifra, no?, i aquesta informació de manera periòdica i no solament amb una foto fixa d'un moment determinat. I estem intentant encabir pues, totes les eines que puguen ser possibles per a poder garantir aquest seguiment, no?, i d'on estan aquests pisos buits. En tot cas, entenc, doncs, de les seves paraules que l'estratègia principal de l'Ajuntament passa en aquests moments per omplir pisos buits, no?, per comprar-los fins i tot, com ha dit, em sembla que n'han comprat 17 habitatges i anuncia que n'hi haurà més, més que no pas construir com a Servei Municipal de l'Habitatge noves promocions de pisos públics. O això també ho contemplen? També contemplem la promoció. El que passa que amb la situació que tenim ara mateix... Del POU, no? Tornem al POU, o no? Sí. Bueno, no, la diagnosi de la ciutat ens diu que tenim unes zones de la ciutat molt envellides. A més, les dades demogràfiques ens diuen que la nostra població de Tarragona està molt envellida, el qual són futuribles pisos buits, en aquest sentit. I clar, hem de poder establir estratègies que ens ajudin a que la ciutat pues estigui plena de vida, però que també els habitatges siguin dignes per a poder entreviure. I clar, si els habitatges se nos van envellint i nosaltres a nivell d'administració local no fomentem polítiques per a que aquests habitatges puguen estar a disposició en les millor de les condicions, tampoc estem fent res si anem fent construcció nova i deixem de banda, no?, tot aquest buidatge de pisos i el seu envelliment. Llavors, anem a aprofitar el que tenim i anem a veure què ens diuen les dades demogràfiques i anem a veure també el que ens parlen, per cert, d'estancament, i anem a veure també què està passant en el context actual de canvi climàtic, que tenim una pressió tròpica sobre el medi que potser ens l'hauríem de mirar una mica i no pensar tant quan pot créixer Tarragona, sinó quan hauria de suportar el medi natural aquesta pressió demogràfica. I nosaltres sempre parlem d'una cosa que no hauríem de plantejar-nos tant: créixer
números, sinó creix en qualitat de vida. I jo crec que és la volta de mitjó que necessitem en polítiques d'urbanisme en aquesta ciutat. Mm-hmm. Ara parlarem també de qüestions relacionades amb canvi climàtic i medi ambient, però per tancar d'alguna manera el bloc dedicat a qüestions d'habitatge, vostès van presentar amb la Conselleria de Serveis Socials fa uns dies un primer pis, no?, per a persones sense llar. Quin és l'objectiu, quina és la finalitat d'aquest habitatge i si n'hi haurà més en el futur? Sí, aquest tipus d'habitatges són molt importants perquè al final les persones, quan comencem a construir les nostres vides, és quan estem en tenim una cosa que és un sostre i comencem a tindre una seguretat mínima vital. Sense sostre nosaltres és molt difícil poder omplir la resta de... Perdó. Catarro. Tranquil·la. Ui, necessitem una mica d'aigua. Li portem aigua a la Eva Miguel, a la consellera de Medi Ambient i Habitatge. Bueno, pues lo que deia, nosaltres, sense un sostre, és difícil, no?, poder fer-nos, no?, amb un creixement vital, no?, a trobar feina, necessitem una mínima estabilitat i passar per començar amb un habitatge. Uh-huh. En aquest sentit, gràcies. En aquest sentit... Faci. Prengui aigua i ens ho prenem en calma. Vale. En aquest sentit, la gent sense sostre, és molt difícil que comenci la roda, no?, de poder arribar a una plenitud vital. I amb aquest tipus de pisos entren en un programa amb la Creu Roja, uh-huh, que les ajuda d'alguna manera a poder establir estratègies i plans de treball per a poder emancipar-se d'alguna manera. I per això... I aleshores serà un pis en què hi haurà un acompanyament, m'imagino, de tècnics, de potser de l'àrea de serveis socials, acompanyant aquestes persones sense llar durant un temps limitat? Sí, tenim l'ajuda de serveis socials i, com ho dia, amb la Creu Roja, uh-huh, que estan implicats en aquest procés, no, de Housing First, i que al final tot envolta perquè aquestes persones puguen assolir l'emancipació, no?, vital i necessària per a poder tindre una vida digna. La nostra idea és poder arribar a adquirir un altre pis de les mateixes característiques en què puguem conviure, pues, entre 4 o 6 persones. I en aquest cas, el pis que hem obert és per a homes i hauríem de trobar un pis per a dones. Aquesta seria, doncs, la intenció en matèria d'habitatge. Parlem, com dèiem, de medi ambient, l'altra gran àrea que és competència d'Eva Miguel. Hi ha una notícia, crec que també prou destacada, el plenari aprovava el passat divendres un projecte que aspira a un d'aquests grans ajuts europeus, que és el Next Generation, l'anomenen Green Belt 26, un nom, en fi, i si no m'equivoco, hi ha un pressupost per part de l'Ajuntament o d'ajut, o de demanda d'ajut de més de 4 milions d'euros. Expliqui'ns en què consisteix aquest projecte que afecta d'alguna manera tota l'anella verda, podríem dir, no? Sí, d'aquí Green Belt, bueno, sembla que quan diem les coses en anglès queden més boniques, sí, no? Bueno, pues, Green Belt bàsicament vol dir anella verda, i el 26 és perquè per a 2026 hauria d'estar executat la totalitat, no?, de lo que estem demanant en aquest projecte. Molt bé, hem aprofitat l'ocasió per a poder redactar un projecte que en definitiva nos marca els objectius que ha de tindre l'àrea de medi ambient a Tarragona i que passen per la renaturalització de moltes zones d'aquesta anella verda blava que tenim a Tarragona i que potser han estat castigats o que tenen una... pues, per exemple, el riu Francolí no sembla un riu a la seva trama urbana, sembla un canal. Pues no pot ser, necessitem per a poder lluitar amb els embats del canvi climàtic, amb les riades que poden continuar venint, no?, que malauradament, pues, sembla que anem cap aquí, pues necessitem que el riu sigui riu, uh-huh, no un canal. I això com es fa? Perquè jo crec que molta gent es pregunta, precisament amb el concepte de renaturalització, què vol dir, què ens podem imaginar en aquest tram urbà del riu Francolí? Pues una diferència entre un riu i un canal és que el canal és completament recte i té estructura rígida, no, en la seva llera, i un riu té un traçat més sinuós. Pues, per exemple, esto seria una intervenció a fer, uh-huh, tornar-li, pues, aquest aspecte de riu, no, al Francolí. I això permet també que en moments de sequera, si el riu té aquesta sinuositat, se puguen generar reservoris d'aigua on els peixos puguen aguantar millor. No tindré les escenes dantesques de tots els peixos morts quan hi ha sequera. Aniria per aquí. Mm-hmm. Això seria pel que fa al riu Francolí, però m'imagino que tot el projecte que va passar per plenari el passat divendres afecta altres àrees de la pròpia anella verda, és a dir, sí, estem parlant de la zona, pregunto, al voltant de l'aqueducte de les Ferreries, estem parlant del riu Gaià, estem parlant de les platges... Sí, estem parlant de
moltes actuacions és que afecten doncs, a les platges per anar renaturalitzant encara més les nostres platges. Tant les urbanes com les que ja han tingut una política de renaturalització, és a dir, des del Miracle, per a retirar la plataforma del Miracle i fer tota una punta doncs, que sigui més de parc costaner. Estem parlant també de la Rabassada per a poder recuperar zones de duna. Estem parlant de la Platja Llarga per a continuar amb les polítiques que potser són més conegudes a nivell de renaturalització, doncs continuar a la Platja Llarga. Estem parlant també de la desembocadura del Gaià. No pot ser que tinguem un riu que no arriba al mar a desembocar. És contra natura, no? I pues, ajudar, no?, a poder renaturalitzar més aquesta desembocadura del Gaià i que continuï sent un punt, tot i la seva pues, fragilitat, és un punt de referència a nivell d'aus migratòries, a nivell del corriol camanegre, a nivell de moltes espècies, i tenim una biodiversitat brutal allà, pues, continuar ajudant, no?, que aquest espai tingui vida. Estem parlant de la finca del Pont del Diable, pues, per a poder plantar aquelles espècies necessàries que siguin més resilients per a poder aguantar un gran incendi forestal, que no siguin tan combustibles, no?, que aguanten més. També poder fer franges, no?, per a poder aturar aquests incendis forestals a la plantació de vinyes, que això també és una qüestió bastant interessant. I també estem parlant de renaturalitzar el riu Clar, que també està fet bastant malbé. I estem parlant també de moltes altres actuacions que no acabaria, perquè són moltíssimes, perquè és un projecte que, ja dic, ha de ser el full de ruta de l'àrea per als propers anys, que si tenim aquests recursos, evidentment, podrem anar més ràpides, però si no els tenim, ha de ser pues, el que ens marque pues, això, tot el que hem d'anar fent. I després també estem parlant de poder aplicar projectes pedagògics de medi ambient amb les famílies, amb les escoles, i que tot tingui un sentit, no? Que poder ampliar aquesta consciència ambiental a la canalla, que al final és el futur i és qui ens ha d'ajudar a donar les passes cap al camí correcte. En el fons doncs, és una mena de full de ruta també de l'àrea de medi ambient per fer totes aquestes intervencions. Sí. Si és possible, millor amb els fons europeus, i si no, doncs amb els diners de l'Ajuntament, que suposo que aleshores serà més lent. Molt més lent, evidentment. I Tarragona havia de jugar en aquesta convocatòria sí o sí amb la riquesa que tenim a nivell de medi ambient. Abans has citat la plataforma del Miracle, i com que va ser notícia i fins i tot tema de debat interessant no fa gaire setmanes, però com que ara tenim un no pressupost del 2022, és a dir, estem en pròrroga pressupostària, li pregunto, amb aquesta pròrroga pressupostària pot tirar endavant l'enderrocament que van impulsar des del govern i amb la complicitat d'altres formacions polítiques i d'altres entitats, poden tirar endavant aquest enderrocament i renaturalització de la platja del Miracle? Bueno, ara el ple passat vam aprovar un modificatiu de crèdit que implicava la part no elegible de la convocatòria del Next Generation, és a dir, el Next Generation es cobreix una part important de la despesa que implicarà implantar totes aquestes mesures, però, per exemple, l'IVA l'ha de posar l'Ajuntament, no? I amb aquest modificatiu de crèdit nosaltres asseguraven ja els diners que hem de tenir per a poder concórrer, no?, en aquesta convocatòria, que ja vam presentar la paperassa abans del 31 de desembre, l'havíem de presentar, però ara, en un període de subsanació, ens demanaven justificar que teníem aquests diners per a continuar endavant amb la convocatòria. És a dir, aquests diners ja els tenim. Amb aquests diners, si no ens donéssim el Next Generation, són diners que estan ahí, amb els que es podria fer feina per a poder donar compliment a diferents actuacions de les que estem marcant. Nosaltres, evidentment, no estem esperant a que ens donin el Next Generation per a començar a fer feina, ja estem tenint reunions internes per a valorar com tirarem endavant tot el tema de la plataforma del Miracle, que és complex a nivell d'enginyeria, a nivell de mobilitat, a nivell de medi ambient. Vull dir, aquest govern té clar que ha d'anar per aquí perquè hem tingut una decisió política presa a través de l'escolta activa de lo que ens estan dient les entitats de territori a nivell d'ecologia, i també tenim clar que a nivell de plenari hi ha un consens perquè es va presentar una moció que va mostrar tothom el seu recolzament. És a dir, és la constatació de que quan el carrer es mou també es pot acabar movent el criteri polític. Nosaltres des de la CUP teníem claríssim, i en una anterior entrevista que havíem fet aquí ja ho vaig comentar, que aquesta plataforma no tenia cap mena de sentit i havia d'anar fora,
i sempre ho diré, que l'acte de constitució de la CUP de Tarragona a la ciutat va ser amb un dinar popular damunt de la plataforma dient que l'enderrocaríem com si arribàvem algun dia a govern, i vull dir, lo teníem molt col·lavall que havia d'anar per aquí la idea, i ara s'han alineat totes les forces polítiques a través d'una reclamació popular per part d'un moviment ecologista, i tenim la possibilitat d'aconseguir aquests fons per a poder-lo materialitzar. Mm-hmm. El que no està clar és el calendari, evidentment, perquè és un tema complex. És un tema complex i tot dependrà de si podem... És a dir, que hi ha la voluntat política de fer-ho, però és un tema que no es pot fer d'un dia per l'altre. La voluntat política, que s'està fent el treball tècnic per a poder tirar-lo endavant. Mm-hmm. Això és així, i abans de que acabi el mandat esperem almenys tindre tot el projecte executiu clar després que sigui el que passi a les properes eleccions, no hi hagi excuses per a no fer-lo. Queda clar. Anem acabant, senyora Miguel. Hi ha un altre tema, un nou contracte en salvament i socorrisme. Ja l'han signat, l'impulsen ara, el faran aviat. Què significarà aquest nou contracte? Bueno, aquest nou contracte està aprovat, d'alguna manera, la partida econòmica, no? Perquè va ser de les primers modificacions de crèdit que es van fer aquest any. El tema és que, evidentment, a nivell administratiu, pues, tot porta els seus tempos, s'ha de passar per contractació, s'ha d'aprovar, s'ha de licitar, etcètera, no? És un contracte molt gros. I probablement aquesta temporada haurem de tirar d'un contracte d'emergència, tot i que complirà les característiques noves del contracte nou, però el contracte gros, diguéssim, potser no podrem licitar-lo fins passat l'estiu. Però ara mateix el que estem parlant és de millorar les condicions laborals dels treballadors, dels socorristes, perquè el seu conveni ha millorat, i des de l'Ajuntament, evidentment, volem donar compliment al conveni, no? Després estem parlant de poder ampliar una torre a Cala Llobera, perquè hem detectat que és necessari, que aquest servei és necessari i s'ha de poder donar. I després també estem parlant de millorar el servei de bany assistit de la Rabassada, col·locant un canviador, que molts usuaris han sentit que, clar, és complicat anar a la platja, i que si tens mobilitat reduïda i en funció del grau en el que es troba l'usuari, pues, potser necessita un tipus d'intimitat, pues, que a la platja no la troben, no? Mm-hmm. Perquè no existeixen aquests espais de canviadors adaptats. I és una reclamació que incorporem al contracte. I el servei el farà aquest any, el continuarà fent Creu Roja? No hem d'acabar de perfilar, mm-hmm, però probablement sí. Perquè aleshores, amb el nou contracte de cara a l'any següent, es podrien presentar altres, sí, exacte. Però ara mateix, per els tempos administratius, segurament haurem d'anar a un contracte d'urgència, i és un servei essencial que no podem deixar de prestar. Uh-huh. Acabem. A rebuf de la trobada municipalista que van fer aquest cap de setmana aquí a Tarragona, la CUP a nivell nacional, li pregunto en clau política, vostès que porten 9 mesos al govern de la ciutat, com valoren? Estan fent el que volien fer quan van entrar el passat mes de juny? Nosaltres, amb el poquet temps que portem, jo crec que hem demostrat que la CUP, quan se posa a govern, i penca molt i pot tirar endavant moltes coses que potser d'una altra manera no se tirarien endavant. I jo crec que hem demostrat, i de manera clara, que som una formació útil, i que quan toca assumir responsabilitats no ens amaguem, com moltes vegades volen dir de nosaltres la resta de partits, per atacar-nos i infantilitzar-nos, perquè en el fons sabem que podem servir de mirall per a ensenyar les mancances de la resta. Jo i l'assemblea local en general hem fet valoració positiva, d'ahir que en una assemblea plenària oberta se valorés que valia la pena continuar a govern, tot i estar en una situació de pressupostos prorrogats. I nosaltres valorem que probablement, si no estiguéssim a govern, moltes de les polítiques d'habitatge que estem tirant endavant estarien encara encallades, que moltes de les qüestions de serveis socials, com és el fet de poder aprofitar al màxim possible el pressupost de serveis socials sense que quedin romanents milionaris a serveis socials, continuaria passant. Vull dir, jo crec que hem demostrat que hi ha una altra manera de fer les coses. I també dic, evidentment, ser una formació anticapitalista i estar jugant dintre d'un sistema que vols tombar, pues, evidentment és remar contracorrent, i tot va molt més lent de lo que nos agradaria, però hi ha eines, i sobretot, i com en el tema de la plataforma del Miracle queda claríssim,
necessitem tindre una escolta activa i un carrer actiu i lluitador. Uh-huh. Entenc, doncs, a les seves paraules que volen continuar remant, malgrat les dificultats. Eva Miguel, consellera d'Habitatge i Medi Ambient de l'Ajuntament de Tarragona i també portaveu del grup municipal de la CUP a l'Ajuntament. Avui ha estat la convidada del programa. Gràcies per repassar amb nosaltres, déu-n'hi-do, uns quants temes interessants de l'actualitat de la ciutat. Gràcies i fins la propera. A vosaltres. Gràcies a Eva Miguel, com dèiem, la consellera d'Habitatge i Medi Ambient de l'Ajuntament. Avui, la protagonista, la convidada del Bon Dia Tarragona.